Hola, sóc l'Anna Bruna, una alumna de segon de batxillerat de modalitat social a l'Institut Salvador Espriu, situat a la plaça de les Glòries de Barcelona, i seguidament us explicaré la situació al meu centre de l'ús del català al seu dia a dia. En general, totes les classes les fem en català, excepte castellà i anglès. No obstant, hi ha petites parts de la classe que sí que és veritat que a vegades les fem en castellà, ja sigui perquè el professor s'expressa millor en aquest idioma o doncs, perquè algun alumne fa una intervenció en castellà. No obstant, podem afirmar que dintre l'aula l'idioma que més predomina és el català. Pel que fa a nosaltres com a alumnes, sí que és veritat que fem un ús més ampli del castellà. Entre nosaltres parlem en els dos idiomes, però depenent de la conversa, de la persona o de la situació, doncs anem saltant d'un idioma a l'altre d'una forma bastant inconscient. En el cas del meu centre, el que es fa per potenciar el català són diferents activitats com lectures, sortides al teatre, a museus o als Jocs Florals que els celebrem normalment a la data de Sant Jordi. En el meu cas, un dels cursos que més em va servir va ser l'any passat, a primer de batxillerat, on l'assignatura de català estava més enfocada en la seva literatura, en els seus autors més importants, en la seva història, i aquest any que està enfocada més a la sintaxis i doncs aprofundim més en el que és la llengua. Finalment, des del meu punt de vista, crec que és molt important fomentar la parla en català des de ben petits, ja que cada cop en els darrers anys s'ha anat perdent més en diferents àmbits i hi ha menys gent que el parla, i perquè crec que seria una pena perdre un idioma tan ric i tan bonic com és aquest.